Victòria solvent i de mèrit la del masculí d'handbol del Club Esportiu Molins de Rei contra l'handbol Parets, un dels aspirants a pujar de categoria. Els homes entrenats per Pere Arbona, que lluiten per la permanència a Primera Catalana, es van veure superats en un primer moment per un Parets amb més experiència i que aprofitava molt bé les contres. Els visitants van aconseguir un avantatge de 4 gols, però a poc, i a base de millorar tant la defensa com l'atac, el Molins va anar retallant la distància. Amb les forces equilibrades i un 12-12 al marcador, es va arribar a la mitja part amb la sensació que superar un desgaix de la competició era possible. Després del descans es va poder veure el millor Club Esportiu Molins de Rei. Els molinencs van aconseguir frenar les contres del rival i, paradoxalment, van ser ells mateixos els que van començar a córrer. El Parets es va començar a posar nerviós, deixant encefat a 2 punts que poden ser vitals per aconseguir la permanència. Al final, victòria de 2 contra un equip teòricament superior i injecció anímica i moral per un masculí d'handbol que demostra ser un equip de primer. Sense cap mena de dubte, el Club Esportiu Molins de Rei surt reforçat després d'aquest partit. Doncs som amb l'entrenador del Club Esportiu Molins de Rei després de la victòria contra l'handbol Parets, en Pere Arbona. Pere, molt bona tarda. Hola, bona tarda. Enhorabona per la victòria. Gràcies. Ha estat una victòria molt lluitada, però sorpresa o no? Bueno, per mi no. Per mi no. Jo esperava que avui l'equip donés la cara i estava convençut que guanyaríem. I més després quan he vist que el Parets no estava jugant al nivell que jo m'esperava que jugués. Quina creu que ha estat la clau d'aquesta victòria? S'ha defensat molt bé, s'ha sortit molt a la contra a la segona part i també quan s'ha aconseguit una petita avantatge no s'ha tornat boig l'equip. Exacte. Jo crec que ha estat la constància. Val? El no venir molt a baix quan han tingut errades, quan ells s'han anat a dalt, i mantenir la intensitat. El fet que hem pogut mantenir la intensitat, hem pogut córrer i la defensa ha estat molt, molt bé i la porteria molt entonada, això ha fet que a poc el partit es decantés cap a nosaltres. I després d'aquesta victòria, de cara a la permanència és molt important sumar sempre a casa, la cosa es posa relativament positiva. Millor. Era important guanyar aquest partit perquè si no segurament algun equip dels que venen a darrere mos passaria. Seguim mantenint avantatges i és un punt molt important, són dos punts molt importants perquè el Parets segur que també guanyaran els equips que molt venen a sota. No? Per tant, hem de pensar que això, que el Parets era un equip que si guanyava se ficava un altre cop al segon o al tercer. I en teoria és un dels equips forts i favorits de la categoria. Tot el que sigui sumar és molt important i hem de seguir. Nosaltres hem d'anar a tots els camps a guanyar i aquí hem de ser imbatibles. D'acord, Pere, doncs moltíssimes gràcies. A vosaltres.